El projecte Fluents és un projecte d'Escola Pia que consisteix en que 2 tardes a la setmana les mares de fora, nouvingudes, venen i els hi fem 1 hora de classe, és a dir, de castellà principalment, amb diferents nivells, alfabetització, les que no saben llegir i escriure, i l'última part de la classe fem coses d'escola, que és una agenda, com funciona, que és l'Educamos, i de tant en tant, un cop al trimestre, fem un taller. El primer que farem és de l'escola perquè coneguin l'escola, però també pot ser del mercat, de la salut, de diferents temes que els hi puguin interessar amb elles.